L'Ajuntament de Vilanova del Camí ha tret a concurs 11 parades per al mercat ambulant que la població celebra cada divendres. Són 8 parades de 8 metres lineals i 3 de 12 metres lineals. La convocatòria de sol·licituds estarà oberta fins al proper dia 10 d'octubre. El regidor d'Urbanisme i Medi Ambient, Juan Manuel Cividanes, de qui depèn aquest servei, ha explicat que l'objectiu del concurs és dinamitzar el mercat setmanal de venda no sedentària i aportar-hi nova oferta comercial. Totes les propostes seran avaluades per un jurat que tindrà en compte la tipologia dels productes, valorant aquelles ofertes que actualment no s'ofereixen al mercat. També es valoraran els serveis complementaris que ofereixin emprovadors, pagament amb targeta de crèdit, serveis postvenda i garanties, accions sostenibles com l'utilització de bosses compostables o també la formació i experiència en matèria de mercat. Així mateix es valorarà l'oferta, la presentació i la qualitat dels productes i la situació laboral i social dels sol·licitants.